Ara provaré la GoPro Hero 7 Black sense cap mena d'estabilització. A veure si es nota molt aquest Hypersmooth o no. Provant aquí la GoPro Hero 7 Black. A veure si és veritat que tremola tan poc com diuen. Ho veurem després. Estic provant la GoPro Hero 7 amb l'Hypersmooth i a més amb un estabilitzador. Hola, de tarda. Un dels pocs corriols que tinc a prop de casa. M'encanta, aquesta em fa sentir lliure! M'agrada! Sí senyor! Ué! Ué! Que bé!
Seguim provant aquesta GoPro Hero 7 Black sense cap mena d'estabilització, la porto directament a la mà, sense pal, sense gimbal, sense res, i amb el Hypersmooth desactivat. La provarem amb el sol de cara, què tal són els colors, sense deixar de córrer, i veurem també l'estabilització. El porto sense cap mena d'estabilització mecànica, així que si veu estabilitzat només és gràcies al Hypersmooth d'aquesta GoPro Hero 7 Black.